Doncs aquesta tarda estem aquí al Forat de la Vergonya, són les 7 de la tarda, i l'Assemblea de Casc Antic ha convocat una manifestació que va, diguem-ne, per queixar-nos, per alçar la nostra veu, perquè resulta que hi ha massa presència policial al barri i, diguem-ne, que hi ha unes redades racistes, abominables i brutals. Creiem que els espais socials al barri, com aquesta plaça del Forat de la Vergonya, són espais públics, socials, com diu la paraula, i no han de ser militaritzats i extra hipermilitaritzats, com per exemple fa poc a les 5 de la tarda uns motoristes, polis, Mossos d'Esquadra van venir aquí amb les motos i hi havia nens jugant. Això no es pot permetre. No podem tenir una societat totalment militar i basada en l'autoritat i la repressió. Llavors el que farem serà donar, fer un cercavila pel barri i acabarem amb un micro obert perquè la gent pugui parlar, expressar-se el que pensa, el que sent, i vindran uns raperos i gent també de la plaça i del barri per reivindicar la nostra veu. També m'agradaria afegir que en quant a la campanya mediàtica que estan fent els mitjans de comunicació, diguem-ne que tot aquest sistema està organitzat perquè aquest barri sembla que només hi hagi carteristes i gent que roba bolsos. Aquest barri hi ha molta més cosa que carteristes i roba bolsos, sinó la majoria som famílies, hi ha molts nens, hi ha molta gent jove amb moltes ganes de fer coses i no volem estar restrets ni manipulats per aquesta barbàrie policial, bàsicament.